decidir si admet o no a tràmit dues peticions, dues que volen crear una comissió d'investigació sobre les finances del rei emèrit, de Joan Carles I. Una petició és d'Esquerra Republicana i el grup plural, on hi ha Junts per Catalunya, Més País i Compromís. L'altra petició l'ha presentada Unides Podem. Totes dues propostes volen investigar les finances del rei emèrit després d'aquestes últimes investigacions de la Fiscalia de Ginebra sobre les comissions per les obres del tren de velocitat a l'Aràbia Saudita. Enmig de tot plegat, un concepte de la inviolabilitat. El fet que una de les dues peticions estigui impulsada per Unides Podem és i no és notícia a la vegada. No ho és perquè Izquierda Unida ja va presentar fa dos anys una querella a l'Audiència Nacional, com veurem més tard, però sí que és notícia perquè ara hi ha una diferència. Izquierda Unida i Unides Podem són part del govern i la seva postura sobre la inviolabilitat del rei no té res a veure amb la que defensa el seu soci a la Moncloa, el Partit Socialista. Pensamos que una democracia moderna no se puede permitir que este tipo de dudas, que este tipo de sospechas recaigan sobre quién fue durante tantas décadas el jefe de Estado de nuestro país. En este caso, al rey emérito lo protege el artículo 56.3 de la Constitución. Es simplemente leerse la Constitución y saber que el rey es inviolable. Per tant, enmig de tot plegat, hi tenim aquest concepte de la inviolabilitat, que està tan marcat negre sobre blanc que fins i tot apareix al diccionari de la Reial Acadèmia Espanyola amb aquesta definició: prerrogativa personal del monarca por virtud de la qual no està sujeto a responsabilitat penal. El diccionari de la RAE, doncs, coincideix plenament amb això, amb la Constitució espanyola, que dedica l'article 56 a la figura del monarca. El punt 3 d'aquest article 56 hi diu això: la persona del rei és inviolable i no està subjecta a responsabilitat. Els seus actes estaran sempre refrendats de la forma establerta a l'article 64 i no tindran validesa sense aquest refrendament, només en el que està disposat a l'article 65.2. Quedem-nos ara amb aquest article 64, perquè allà estipula que els actes del rei són refrendats, efectivament, pel president del govern i, quan calgui, pels ministres, i que d'aquests actes, per tant, en seran responsables no el rei, sinó les persones que els hagin refrendat, per tant, els membres del Consell de Ministres. Malgrat tot, quan es van conèixer l'any 2018 les revelacions de Corina, amb aquests famosos àudios de Villarejo, Izquierda Unida i el Partit Comunista van presentar una querella a l'Audiència Nacional per un total de 13 delictes, des de la malversació a la constitució de grup criminal. La Fiscalia Anticorrupció s'hi va oposar i poc després el jutge Diego de Gea arxivava el cas per dos motius. El primer, perquè més enllà del relat de Corina deia que no hi havia proves que demostressin aquests moviments de diners denunciats, i segon, perquè els fets van tenir lloc mentre Joan Carles I era rei en exercici i, per tant, en tots els seus actes i accions fins a aquella data és inviolable i no està subjecte a responsabilitat, el que diu la Constitució. El matís, per tant, és aquest: fins a aquesta data, fins que el rei va deixar de ser-ho, perquè va abdicar. Els demandants van interposar recurs al Tribunal Suprem contra aquesta decisió. Un recurs resolt l'1 d'abril de l'any passat en ple judici del procés i el va resoldre Manuel Marchena, el president de la Sala Penal. Marchena va desestimar el recurs. Per què? Doncs perquè considerava que no hi havia justificació per obrir un procés penal per comprovar uns fets que, deia, fins i tot encara que fossin acreditats, en cap cas serien constitutius de delicte, perquè el rei era inviolable. Per cert, en aquesta interlocutòria es fa referència en diverses ocasions, i ho poden comprovar, al web del Tribunal Suprem, a Sa Majestat el Rei, Don Luis Enrique. I aquí ho poden tornar a veure, Don Luis Enrique apareix 4 o 5 vegades d'aquesta manera. En tot cas, no sé si per un defecte de forma o no, els demandants van presentar encara un recurs de súplica que va ser desestimat el mes de setembre passat, reiterant la mateixa argumentació. També el Tribunal Constitucional s'ha mostrat contrari a investigar els negocis del rei. Va ser l'octubre passat. Va acceptar el recurs del govern espanyol contra la creació d'una comissió d'investigació sobre la monarquia que es volia fer al Parlament de Catalunya. El Constitucional raonava que no es podia fer aquesta comissió d'investigació, dient que la inviolabilitat del rei és absoluta i abarca també l'actuació privada o personal, per tant, no només la institucional, del rei, i que comprèn tot el temps en què s'exerceix com a cap d'Estat. Per tant, també marca un límit temporal. Això sí, diu que té efectes jurídics permanents. Posteriorment, el Constitucional hi afegeix que la inviolabilitat afecta expressament els actes del rei emèrit que volia investigar el Parlament de Catalunya. Tots els textos analitzats fins ara remeten, doncs, a aquest article 56 de la Constitució, però hem vist com hi apareixia un matís.
matís de la data, que deia que la inviolabilitat és vigent mentre el rei és cap d'estat en exercici. Què passa, doncs, després d'això, després de l'abdicació al juny de 2014? Doncs, pocs dies després, el 12 de juliol, el butlletí oficial de l'Estat publicava una llei orgànica que era més específica al respecte, perquè reconeixia, efectivament, la inviolabilitat del rei, però assegurava això. Per contra, el que faci després d'haver abdicat queda sotmès, si escau, al control jurisdiccional, per la qual cosa és necessari establir-ne la regulació dins la llei orgànica del poder judicial. I com quedava regulat? Doncs d'aquesta manera. En aquest sentit, el nou article que s'introdueix atribueix el coneixement de les causes civils i penals contra ell, contra el rei emèrit, que es puguin dirigir pels fets esmentats al Tribunal Suprem. Per tant, aquest seria el tribunal que seria competent per jutjar tot allò que competeix el rei un cop deixa el càrrec, un cop ha abdicat. Això és el que diu aquesta llei orgànica de 2014. I encara tenim un altre pronunciament de l'àmbit jurídic al respecte. Va ser el 2018, en plena tempesta Corina. Els lletrats del Congrés es van pronunciar en contra que la cambra investigués el rei i, segons avançava ahir mateix Europa Press, també els lletrats, Lídia, s'han mostrat contraris de cara al que ha de debatre aquest mateix matí la mesa del Congrés. És a dir, que els lletrats diuen que no, que la mesa del Congrés no pot admetre a tràmit a les dues peticions de comissió d'investigació. Clar, aquí hi ha moltes coses, eh? Déu-n'hi-do el que ha donat de si a aquest tema, perquè una cosa és una investigació penal i l'altra és una comissió d'investigació al Congrés dels Diputats. Vull dir que mirem d'anar a pams. Moltes gràcies, Pere. Què passa després de l'abdicació? Després de l'abdicació el que passa és que la persona del rei no és inviolable i, per tant, pot ser jutjat. El que passa és que té un aforament. És a dir, l'aforament és davant de la sala segona del Tribunal Suprem. És a dir, li passa com a qualsevol diputat o senador. És a dir, que l'únic tribunal que el pot jutjar és aquest. I la pregunta és si aquesta responsabilitat penal s'estén sobre els actes que va cometre quan era rei, o bé aquests actes estarien cancel·lats per la inviolabilitat i llavors doncs, no es podria anar contra ells com defensa, sembla ser, vaja, vull dir, tota la professió judicial més aviat espanyola. Aviam, cal recordar que això de la inviolabilitat és una cosa que no és que sigui medieval, és d'època de Hammurabi, eh? És a dir, ve de que el rei és perfecte, de que el rei, com ha estat designat per Déu, és perfecte i Déu és perfecte. Això no ho explico jo, això explicava al segle XVIII William Blackstone, sobre les idees del qual ens basem totes les monarquies parlamentàries actualment. Deia exactament "The king can do no wrong", d'acord? Això es basa en això. Llavors, assumit que això al segle XXI és una bestiesa, que no té cap sentit, perquè una cosa és que el rei no tingui responsabilitat per les lleis que signa, perquè, clar, perquè lògicament l'única cosa que fa és signar simbòlicament, no? Doncs, home, s'ha de separar el rei com a responsable polític i el rei com a responsable persona. I el que no pot ser és que al segle XXI tinguem una persona que sigui intocable, és a dir, que tingui alguna mena de protecció, com tenen tots els càrrecs públics, per tal de que no s'instrumentalitzin processos penals o civils, fins i tot, contra ell, té cert sentit. Té cert sentit. Ara bé, que no passi res si aquesta persona mata, viola, roba, comet cap delicte, és que no hi ha manera d'assumir-ho. I per molt que aquí a Espanya els tribunals i fins i tot els poders públics vulguin assumir aquesta versió, insisteixo, absolutament descontextualitzada amb el temps, això no estarà en vigor en qualsevol altre estat del món. I et volia preguntar una mica això, no. És a dir, en el nostre entorn com funcionen aquestes coses? No, no, no. Aviam, és d'un tema del qual no es parla. Yeah. És a dir, com que no ha passat mai res o com que quan ha passat alguna cosa han abdicat i després s'han esborrat de l'escena pública, que és el millor que pot fer un polític, al cap i a la fi el rei ho és, doncs és un tema que no està gaire estudiat. No està gaire estudiat. És a dir, vas a buscar referents i la veritat és que és difícil trobar-los. No? Però, clar, al final, al marge d'aquests referents, de coses que es puguin haver dit en el passat, és que hi ha una cosa molt clara, que és la que estic dient, és que no podem tenir una persona absolutament intocable, perquè això, a més, els partidaris de la monarquia els hauria de fer pensar que donen molts arguments als republicans. Perquè, clar, com a mínim a un republicà, a un president republicà, li pots exigir responsabilitat. I què passa? Que en una monarquia tens una persona que és intocable i que pot fer tota mena de barbaritats. I més enllà d'això, què passa? Que l'única solució quan un rei comet aquest tipus d'actes és derrocar-lo?
és fer-lo abdicar forçosament. Vull dir, això és un terratrèmol polític, que a més pot tenir unes conseqüències per un estat terribles. Per tant, és que ni tan sols és pràctic mantenir les coses d'aquesta manera. Òbviament, ha de tenir un comportament que es correspongui amb aquesta perfecció històrica, no? És a dir, que es correspongui amb l'exemplaritat, com deies abans, no? Però, més enllà d'això, si no es correspon amb l'exemplaritat, doncs s'han de depurar responsabilitats, i millor que es depurin, jo crec que fins i tot pels seus interessos, dintre de casa, que no pas que un país estranger, com per exemple Suïssa, comenci un procés i digui, escolti'm, com que vostès no comencen cap procés, jo començo el que vull i a partir d'aquí jo jutjo, cosa que no passaria si a Espanya sí que es comencés aquest procés. Això és una cosa que la qual crec que no hem pensat. Deixa'm demanar-li, ara seguim a la taula, però com que ens està escoltant l'Ernesto i ho has deixat en aquest punt, no?, de què passa ara amb la justícia suïssa, per exemple. Ernesto, realment ens podem trobar amb aquesta situació, que aquesta possible causa, no?, contra coses delictives que pugui haver comès el rei Joan Carles s'acabi veient en altres sistemes judicials fora de l'espanyol, perquè entenc que no és inviolable a Suïssa, al Regne Unit, a altres llocs. Vamos a ver. En primer lugar, hay en marcha, nosotros dimos en el diario Ara la información, que creo que fuimos los únicos que la dimos el día sábado. El juez García Castellón ha enviado los audios que mantuvo el policía, el entonces policía Jiménez, José Manuel Villarejo con Corina en Londres, donde precisamente se habla de presuntos delitos, presuntas cuentas secretas, y estos audios se aportaron a la Audiencia Nacional y el fiscal Yves Bertossa, el fiscal de Ginebra, ha pedido esos audios por comisión rogatoria y el juez hace muy pocas fechas ha enviado esos audios a Ginebra. Eso es una cosa. La segunda cosa es que hubo una reunión en la sede de la Fiscalía Anticorrupción el 21 de octubre pasado, donde Yves Bertossa, el fiscal de Ginebra, vino aquí y se reunió con el fiscal anticorrupción de España, el señor Alejandro Luzón, algunos miembros de su equipo, y a la que se sumó el juez García Castellón. Por lo tanto, hay una investigación conjunta en marcha. El otro elemento es que Yves Bertossa, después de escuchar a Alejandro Luzón y a Luis Pastor, que es el responsable de la investigación de las comisiones, presuntas comisiones del AVE a la Meca, después de escucharle, envió una comisión rogatoria, esta dirigida a la Fiscalía Anticorrupción, porque es la que tiene abiertas las diligencias sobre las comisiones del AVE a la Meca. Y la Fiscalía Anticorrupción ha enviado los datos a Suiza. Por lo tanto, la investigación está en marcha, con independencia de que en su día, en el año 18, se archivaran la Audiencia Nacional y el Tribunal Supremo confirmara más tarde ese archivo en el año 19. La investigación está en marcha y esa investigación hará que los datos que tiene el fiscal Yves Bertossa lleguen a España en fechas muy, muy próximas. Según mi información, esos datos ya se han enviado. Por lo tanto, estamos en la fase de investigación. Hay una cosa que hay que tener en cuenta. Hay un ensayo general sobre este tema que se hizo ya con la querella de Izquierda Unida, el Partido Comunista y abogadas y abogados de izquierda, el Foro de Abogadas y Abogados de Izquierda, en el año 19, como Pera nos ha recordado. Pero lo que es interesante es que cuando el Supremo confirma en su súplica la desestimación en la súplica que presenta en los querellantes, el Supremo no invoca la inviolabilidad del rey, no puede invocarla por una sencilla razón, porque el rey emérito no es inviolable ya. Desde el 2014, en que el gobierno de Mariano Rajoy hizo deprisa y corriendo con el apoyo del PSOE la introducción del artículo 55 bis en la Constitución, el rey emérito ya no es inviolable. Me causa realmente sorpresa escuchar cómo una persona como Adriana Lastra, que la acabáis de poner, puede sostener de que el rey emérito es inviolable. Esto es una realidad que todo el mundo conoce. No solamente hay que ser especialista en derecho, porque fue objeto de debates en el Congreso de los Diputados, y el rey emérito ya no es inviolable. Se abre el debate de si los hechos
por los cuales se les podría imputar, que son hechos que tuvieron lugar durante su mandato real, cuando él era rey en ejercicio, pueden ser o no objeto de investigación. Esto es un debate de carácter jurídico, donde hay posiciones distintas y podemos incluso hacer una construcción sobre ello con los artículos 55, 56, 57 de la Constitución. Pero lo que es claro es que puede ser investigado. Y el Supremo, al desestimar y al confirmar la desestimación de la querella el año pasado, sobre todo lo que destaca es que los indicios eran extremadamente débiles, porque se basaban en testimonios de una persona que no estaba directamente involucrada. Ahora bien, ahora esta persona está involucrada, porque lo que Bertoza en Ginebra ha podido tener acceso a través de registros es una transferencia del año 2012 de 65 millones de euros de esa cuenta de la Fundación Lucum en la Banque Mirabeau de Ginebra, y por lo tanto el rey Juan Carlos le habría hecho un regalo, según dice la defensa de Corina, de 65 millones de euros. Por lo tanto, lo que dice ahora Corina directamente le involucra en esta operación y por lo tanto ya no es un testimonio de tercera mano, es un testimonio directo. Por lo tanto, yo pondría más el acento que en el debate de la inviolabilidad en que la colaboración judicial entre España y Suiza, la colaboración de fiscales entre España y Suiza está en marcha. Y por lo tanto, lo que tenemos que ver ahora son los datos que van a llegar sobre las comisiones del AVE, si esos datos coinciden o son más reveladores todavía que los que había obtenido la Fiscalía Anticorrupción, y a partir de ahí se planteará el debate del enjuiciamiento, de efectivamente si esos hechos forman parte de la función de jefe de Estado. Y quiero contarte una anécdota, si me permites. Y si es breve, sí. Ernesto. Breve. En el año 1998 fue detenido Augusto Pinochet en Londres. Él era había sido jefe de Estado de Chile como dictador. Y ahí el gran debate que se planteó es este debate, el tema de la inmunidad ratione persona, de la inmunidad como jefe de Estado. Y digamos, ahí lo que se planteó fue una cosa muy clara. Se puede entender la inviolabilidad del jefe de Estado, la inviolabilidad de los actos cometidos en el ejercicio de su función. Pero en Londres, ¿qué se debatía? La tortura. Entonces, uno de los lores, Lord Nichols, dijo, yo defiendo la inviolabilidad del jefe de Estado respecto de sus actos de Estado, pero torturar no es un acto de Estado. Y cobrar comisiones ilegales, si fuera el caso, en el caso de Juan Carlos, tampoco es un acto de Estado. Queda clar. Estem a la taula amb la Montserrat d'Ebrera, amb Arturo Puente i amb el Josep Lluís Carot Rovira, que també els vull sentir sobre aquesta qüestió. És a dir, pel que fa als criteris jurídics, del que ha dit el Jordi i del que ha dit l'Ernesto, sí. Montse, tu els comparteixes? Una matització respecte del que encara no sabem. És evident que la institució probablement ja és un anacronisme des del punt de vista de les fórmules de capçalera d'Estat, i que en aquest cas concret, malgrat que alguns pensem que per un estat complex com aquest, que no sigui determinada ideològicament, és un avantatge, i per tant, i en altres països d'Europa la mantindria, però és veritat que és una... Des d'aquest punt de vista jo compartiria que a partir d'ara sigui així, és a dir, que no s'entengui la inviolabilitat del rei, perquè no té cap sentit, excepte en allò concret que es parla del referèndum, perquè el que referenda la contrasignatura del rei de les lleis la fa perquè li demana el govern, que és el que fa les lleis, millor dit, el que fa que es promulguin les lleis i, per tant, és senzillament una corretja de transmissió del que efectivament és el poder normatiu. Ara mateix tenim dos dubtes. Primer, si quan es parla a la Constitució de la inviolabilitat afecta solament el que fa referència al referendat, per tant, a l'activitat en tant que rei, que ve determinada perquè ell no té capacitat, no té autonomia des d'aquest punt de vista, o va més enllà. I la frontera a aquest respecte és molt difusa. De fet, recordo, i això sí que va passar
fa molts anys, que el rei va tenir un accident esquiant i va atropellar una persona, no? I aleshores, què s'havia de fer? Bueno, es va resoldre per la via de facto, de que en comptes d'anar a un judici per una responsabilitat civil extracontractual, doncs es va decidir pagar-li directament els diners que corresponien i fora. Que això també ha passat en algunes persones quan es fan una topada amb un cotxe. Què vol dir amb això? Que respecte dels altres actes no queda clar. Si hagués de quedar clara una interpretació pro reo, hauria d'afavorir la figura del rei. És a dir, si no ho tenim clar, els actes que no són els referendats o referendataris també haurien d'entrar. Per tant, per aconseguir que això que diu ara l'Ernesto de que la inviolabilitat no existeixi excepte que quan fa les coses, ho hauria de dir la llei. Doncs la llei, al principi de legalitat, ens demana que sigui a partir del moment següent. Jo crec que aquesta és la raó per la qual els lletrats han dit que no es pot investigar perquè tota acció, sigui d'una mena o d'una altra, encara que ens sembli estrany que sigui així, que va fer quan era rei, queda dintre d'aquesta inviolabilitat, encara que la inviolabilitat sigui un anacronisme. S'entén? No dic que no sigui millor, probablement, a partir d'ara, fer-ho d'una altra manera. Però si nosaltres creiem en l'estat de dret i en el principi d'interpretació pro reo, aquest senyor és inviolable en tot fins al moment en què va abdicar. I s'ha acabat. Però i la diferenciació entre una comissió d'investigació al Congrés i un procés penal, això com es menja? Això segurament... Cap. És a dir, a l'octubre passat va sortir la sentència 111 sobre la comissió d'investigació en el Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya es va impulsar una comissió d'investigació que va ser impugnada i que el Constitucional va anul·lar. Els arguments de la sentència són bastant inequívocs en aquest sentit. La inviolabilitat no només és penal o judicial, sinó que afecta també al legislatiu. La figura del rei no pot tenir reproche polític perquè és irresponsable. Si la pregunta és només per les funcions com a rei o també per qualsevol cosa feta durant el seu regnat, és la segona, és a dir, al marge de les funcions de cap d'estat. És a dir, no es pot investigar cap actuació. Cap actuació, les que estan referendades i les que no. I, a més, la sentència... Això ho deia el Constitucional. Sí, sí, Constitucional. Totes les interpretacions que tenim de Constitucional i també de lletres del Congrés, però de Constitucional, que són, si no m'equivoco, mira, quan el Parlament de Catalunya va reprovar el rei. Això va estar anul·lat amb una sentència. La comissió d'investigació, que està anul·lada per una altra sentència. I l'anterior al Congrés, que també hi ha una interpretació constitucional, en totes tres van en la mateixa direcció, que és aquesta. Cap reproche polític tampoc, cap investigació política tampoc, o legislativa en aquest cas, contra el rei, ni l'exercici de les seves funcions, ni fora l'exercici de les seves funcions, i tampoc pel monarca emèrit, si és per fets comesos durant el seu regnat, no posteriors. Diguem-ne que aquesta és la qüestió. Jo crec que en aquesta interpretació és bastant pacífica, per entendre'ns, dins almenys el Constitucional i el Suprem, i demostra que, o ve a dir, que no només és inviolable pel que sempre hem tingut al cap, que era judicialment, sinó també està per sobre del legislatiu. Una qüestió que és complicat d'encaixar en una monarquia parlamentària. És a dir, una monarquia parlamentària, per entendre'ns, no sé, si anem al model del Regne Unit, seria molt estrany que el Parlament no pugui criticar o no pugui investigar al seu cap d'estat, al rei del Regne Unit, perquè precisament és el Parlament el que està per sobre del rei. És complicat. Jo només voldria afegir que el que s'ha entès sobre inviolabilitat efectivament és el que ha dit la Montserrat Nebrera i serà molt probablement la interpretació que prevaldrà, insisteixo, dintre d'Espanya, però que és una interpretació que no era una interpretació reflexionada. És a dir, no s'havia pensat en aquest tema. Senzillament s'havia donat per suposat que això... Que no faria altres coses. Ara bé, però la jurisprudència del Tribunal Constitucional pot canviar. Vull dir, no és una cosa que estigui establerta. És a dir, no hi ha cap llei dintre d'Espanya que digui la inviolabilitat vol dir la irresponsabilitat total i absoluta per tots els actes. Això no existeix. Això, per tant, en el futur podria canviar. És poc probable, sí, però insisteixo en un argument que he dit abans. És que, malgrat que no ho canviï Espanya, és possible que altres països sí que ho canviïn. I, clar, i volem entrar en una situació en la qual el rei emèrit no pugui sortir fora d'Espanya per por a ser detingut, a ser, doncs, en definitiva, sotmès a procés penal en un país que no sigui el seu.
jo crec, sincerament, que és una imprudència. Vol dir que no compliria Espanya les seves ordres? Clar, no, això és una altra història, no? Vull dir, però al marge d'això... No, però al marge d'això... I hi ha una cosa que potser apunta també en aquest sentit, en el futur. L'estan investigant, eh? És a dir, no l'han declarat imputat encara o investigat, com es diu ara, però la investigació s'està duent a terme. És el que deia l'Ernesto, també, exacte, no? Està en marxa. Hem de veure si, un cop que acreditin que efectivament aquesta responsabilitat pot existir, tiren endavant o diuen no, és inviolable, complim la jurisprudència del Tribunal Constitucional. Ja veurem. Ah, deixeu-me fer una cosa, perquè haig de fer una pausa, perquè hi ha dos equips treballant al carrer que ens estan esperant, i com que sé que aquest tema és el Josep Lluís, no el puc deixar amb la paraula a la boca amb aquest tema. Ernesto, no marxis tu tampoc. Josep Lluís, la primera paraula serà per tu, però ho dèiem avui al matí, qualsevol cosa que sorgeixi avui de les moltes reunions que hi ha, entre elles Consell de Ministre i també Consell Executiu a la Generalitat relacionat amb el coronavirus, n'haurem de parlar.